Grècia s'enfronta el pròxim diumenge a eleccions legislatives en què hi ha dos candidats que aglutinen la majoria dels vots. El preferit de les enquestes és l'actual primer ministre, el conservador Kyriakos Mitsotakis, i rere ell, l'exprimer ministre d'Esquerres i líder de Syriza, Alexis Tsipras. En aquests comicis s'elimina la bonificació dels 50 escons per al partit més votat, fet que pot perjudicar l'esquerra, que es troba fortament dividida al país, perquè ja han advertit que no donaran suport a un executiu liderat per Tsipras. Τι σημαίνει δημοκρατία και θα δείξει.